Hola, benvinguts a un nou capítol de Llibres que inspiren. Avui us porto el llibre d'una autora que es diu El cos intuïtiu i es subtitula Aikido com a una pràctica de... Aquesta paraula és difícil de traduir. Seria clarividència, però en lloc d'evidència seria sentència en el sentit de sentir, no? Aikido as a clairsentient practice. Wendy Palmer. Aquest llibre, que d'entrada quan l'agafes pensaries, ah, espera't, això és un manual d'Aikido. No, no, no és un manual d'Aikido, sinó que parla justament d'aquesta cosa d'un cos intuïtiu que pot sentir amb total claredat, eh? Un cos que pot sentir amb total claredat. I això és totalment pertinent per nosaltres, que estem interessats en el ioga, o per mi. I per tant, avui us el porto. Us porto alguns fragments, sobretot de la primera part del llibre. Ja sabeu que m'agrada començar per les primeres parts dels llibres, perquè després la cosa es va complicant una mica més. Però és cert que en la segona part del llibre ella parla de quelcom molt interessant, que si podeu llegir anglès seria molt interessant que us llegíssiu tot el llibre, perquè no té pèrdua, tot el llibre no té pèrdua. I ella parla dels diferents tipus d'atenció que tenim. Ja sabeu que pel ioga l'atenció és quelcom molt important i ella parla de diferents tipus d'atenció i a més dona pràctiques, pràctiques que podem fer tots, no pràctiques d'aikido, sinó pràctiques per la població general, per desenvolupar més aquest tenir un cos intuïtiu i que pot sentir amb claredat i eines per enfocar i mantenir la nostra atenció i quan adonar-nos de quin és el tipus d'atenció que requerim en cada moment. Per tant, és un llibre també ple de petites pràctiques que tots podem utilitzar en el nostre dia a dia, pràctiques molt senzilles. En tot cas, començo amb els fragments, caràtula del llibre, i començo amb els fragments. Wendy Palmer. Diu, abans utilitzava la meva ment per comprendre les coses, en lloc d'utilitzar el meu cos per tenir una experiència de les coses. Llavors, amb l'aikido, vaig recordar aquesta part de mi mateixa que té fam de l'experiència del contacte essencial. Els budistes l'anomenen tantra. Aquesta part de nosaltres que sap que coneix una satisfacció real. Perdoneu, eh? Sí. Aquesta part de nosaltres que coneix la satisfacció real d'entrar en el vòrtex energètic de la respiració i la vida universals, més que no pas mantenir-se al marge observant. Va ser difícil acceptar el fet que qualsevol incomoditat, tant física com emocional, la generava jo mateixa, me la generava jo mateixa. Quin canvi més poderós, però, és adonar-se al nivell de les sensacions físiques que som nosaltres mateixos que estem orquestrant les situacions de la nostra pròpia incomoditat. L'altra persona no ens està fent res. Un cop som conscients, prenem consciència d'això, podem començar el procés que en Aikido anomenem Irimi. Moure'ns cap a la situació, abraçant la vida i desenvolupant un contacte més profund amb el nostre centre. El nostre centre és aquesta part de nosaltres que recorda que pertanyem a l'univers, aquesta part que no sent cap mena de necessitat de protegir-se perquè no està en oposició. El centre és alimentat pel desig, la passió i la curiositat per l'experiència del contacte essencial. El truc és permetre que el meu desig sigui més fort que no pas la meva por. El meu desig de contacte essencial sigui més fort que no pas la meva por. La intuïció, aquesta saviesa que ve de l'interior, la intuïció, aquesta saviesa que ve de l'interior, és el nostre actiu més valuós en aquesta necessitat o urgència cap a la unitat,
I la intuïció no pot ser, no podem accedir, no podem tenir accés a la intuïció si estem en estat de reacció. A punt meu, que d'altra banda és un estat molt natural per la majoria de nosaltres mentre ens movem per la vida, i moure's per la vida o viure vol dir relacionar-se. De fet, ara em ve a la ment que just ahir estava llegint Bimala Thakar, que és una autora meditadora, deixeble de Krishnamurti, que ja us portaré, nascuda a la Índia, crescuda a la Índia, i ella parlava justament de que vida, el concepte de vida, té a veure amb la relació. Si no hi ha relació, no hi ha vida. Sols no vivim. La vida es fa en relació. Doncs això. Wendy Palmer diu: la intuïció és el nostre actiu més important en aquesta urgència cap a la unitat. I no hi podem accedir si estem en un estat reactiu. Caminar el nostre camí veritable és trobar una manera cap a la unitat de cos, ment, esperit, amb el tot de l'univers. I aquí ella introdueix un concepte que és el concepte essencial d'aquest llibre, que és, en anglès, conscious embodiment. He estat buscant una traducció adequada per embodiment i l'única que apareix en el diccionari és encarnació. I clar, per nosaltres encarnació té com un deix, no sé, té com una mica alguna cosa una mica tenyida de cosa religiosa, no? Encarnació no és res més que fer real, present en el cos, no? Hi ha qui ha inventat paraules com cosificació, justament per marxar de l'encarnació. Ens quedarem en encarnació. Si us sona malament, poseu qualsevol altra paraula que vulgueu, sí? Una encarnació conscient ens ajuda a estar present en totes aquelles experiències que anem tenint durant el trajecte de la vida. Estar més present en els nostres cossos permet al nostre esperit també d'evitar de manera més profunda el nostre ésser. Entrant en més, evitant amb més profunditat o amb més plenitud els nostres cossos, som capaços de saber i manifestar el nostre veritable propòsit en la vida. Aquí fixeu-vos-hi, ella està fent una al·legoria d'aquesta necessitat d'estar present en el cos, de tenir un cos totalment sensitiu, capaç de tenir sensacions, però la cosa es desenvolupa i es fa encara més interessant. No us despisteu. Continuo. Aquí diu: l'encarnació conscient és trobar una manera d'acceptar i incloure cada aspecte de nosaltres mateixos i de la totalitat de la vida exactament tal i com són, exactament tal i com són. Per cultivar la nostra concentració i poder estar amb les sensacions, desenvolupem un tipus de fortalesa que ens permet estar en el present. A mesura que comencem a sentir aquestes sensacions, és a dir, quan restem presents i comencem a sentir sensacions cada vegada més intenses, hi ha una tendència de moure'ns cap al passat o cap al futur quan qualsevol pressió física o emocional apareix, sorgeix. Cal temps, perseverància i coratge per tornar una vegada i altra al moment present, al sentiment de la vida en aquest moment, estant només aquí, només ara, amb aquesta respiració i amb aquest sentit de gravetat. Parla de sentit de gravetat perquè és una de les eines que ella ens dona per restar presents en les sensacions i que jo no us he dit perquè m'ho he saltat. Quan comencem a ser capaços de restar en el moment present, podem experimentar la vida desplegant-se en el seu flux infinit. Però si estem en el futur o en el passat, ens perdem el present. Les subtileses, els matisos i els canvis d'intensitat. Els nostres sistemes, per tant, no poden respondre
ja no poden respondre de manera adequada. Aprendre a estar en el moment present requereix un sentit de recollir-nos, agrupar-nos, i aquest agrupar-nos o recollir-nos i allunyar-nos d'aquesta fragmentació general en la qual vivim la major part de la nostra vida, en què estem intentant aquesta fragmentació, que és intentar cobrir alhora el passat i el present de manera simultània. Per tant, venir al moment present, diu ella, és venir a la sensació. Venir al moment present és venir a la sensació. L'únic moment en què volem utilitzar l'observador és per adonar-nos que ens n'hem anat cap al futur o cap al passat. Però en realitat el que volem és estar, ser, esdevenir la sensació. Estar no, ser, esdevenir la sensació. I això és molt interessant perquè moltes vegades en les tradicions o les ensenyances espirituals parlem de l'observador. I aquí el que Wendy Palmer ens està dient, i jo em sento totalment connectada amb aquesta idea, és que no es tracta d'observar, sinó d'esdevenir, però què? No pensaments, sinó sensació. Perquè la sensació física, corpòria, en el cos, sí, és sempre real i present quan no hi afegim tot un discurs o un judici de valor o unes idees prejutjades que nosaltres ja tenim. Restar totalment en la sensació. Ho repeteixo, eh? L'únic moment en el que volem utilitzar l'observador és per adonar-nos de si hem marxat cap al futur o cap al passat. Però el que volem és estar aquí, és ser, el que volem és ser, esdevenir la sensació, ser, esdevenir la sensació. De fet, en ioga parlem de que l'objectiu màxim, que seria el samadhi, passa per quan passa necessàriament perquè es dissolgui aquesta separació entre l'observador i l'objecte observat, esdevenir allò que estem observant, en aquest cas, la sensació. L'encarnació conscient és la manifestació de la nostra capacitat de restar en el present sense sostenint l'espai del moment i restar amb les nostres sensacions corporals. A mesura que la nostra capacitat creix a través de la pràctica, podem rebre més i més informació mentre ens mantenim suficientment centrats com per utilitzar aquesta informació de manera constructiva. La nostra tendència és intentar anticipar allò que passarà, de manera que no hi hagi sorpreses. Ens sentim en control perquè sabem allò que passarà de manera avançada. Però paradoxalment, el que necessitem fer, el que hem de fer justament, és no saber res de manera anticipada. Volem ser capaços d'estar, de restar en aquest, de sentir, de viure com es desplega el procés d'una manera orgànica. Aquest desplegament espontani de les situacions és més interessant, satisfactori i empoderador si estem energèticament presents. La sensació ens connecta de manera intrínseca amb el present. Utilitzant la sensació com a punt de referència, podem percebre situacions en termes de la quantitat, la intensitat de la seva energia, la quantitat o intensitat de la seva energia, en lloc de jutjar-los com bons o dolents. La clau és treballar en construir aquesta habilitat per percebre, tolerar i acceptar l'energia en els nostres sistemes. Jo a vegades dic en les classes de ioga, quan sentiu intensitat no passa res, intensitat només és energia. Això és el que Wendy Palmer ens està dient. Wendy Palmer ens està intentant explicar que tot allò que estem sentint no deixa de ser més que energia. Tenim una
tolerància baixa a grans quantitats d'energia i el que fem normalment és com evadir-nos d'aquestes sensacions tan intenses, d'aquests volums d'energia, d'aquestes intensitats d'energia. El que ell ens demana és que ens mantinguem presents. Com més presents estem observant les sensacions i els canvis a nivell energètic, més tolerància anem tenint cap a aquesta gran intensitat energètica que és la vida en plenitud. La clau, doncs, és treballar en construir la nostra habilitat per percebre, tolerar i acceptar l'energia en els nostres sistemes. Com més ens estabilitzem i permetem que les sensacions existeixin, més podrem interactuar directament i de manera intuïtiva sense intentar controlar les situacions a través de l'intel·lecte. Això està molt bé. És a dir, sempre en allò espiritual, en l'aproximació espiritual de la vida, el que se'ns demana és entrar en contacte directe amb la vida en si mateixa o, diguem-ne, amb un objecte. Però, en canvi, nosaltres, com a éssers humans, i sobretot els occidentals, tenim una tendència natural a passar-ho tot per filtre del racional o de l'emocional. Molt bé. Us torno a dir, aquest manual és un manual, o sigui, aquest llibre és un llibre que conté pràctiques molt senzilles, molt bàsiques, que tothom pot fer, independentment de si ets practicant d'aikido o no, o de si ets practicant de ioga o no. Diu, les pràctiques bàsiques, o la pràctica bàsica, que no us he explicat, però respiració, observar les sensacions, sentir el camp energètic al nostre voltant, sentir sensació de gravetat, per exemple. Doncs aquesta pràctica bàsica, o la qualitat viva de la pràctica bàsica, ha de ser nodrida i alimentada amb interès i curiositat. I aquí tornem. Aquests temes essencials que no paren de sorgir, aquests conceptes que són interès i curiositat. Parlàvem, deia Eric Schiffman, en el primer Llibres que inspiren, parlava molt del concepte de curiositat i del concepte d'interès i com l'un està lligat amb l'altre. I del concepte d'atenció, com és difícil mantenir l'atenció si quelcom no ens interessa. Aquí ella ho torna a dir. Diu, en lloc d'agafar-nos alguna idea o intuïció que haguem tingut de manera rígida, el que hem de fer és tenir el coratge de deixar anar allò que prèviament sabíem i o bé tornar a aprendre-ho de manera nova, amb una intuïció nova, o fins i tot permetre que la intuïció que aparegui ens porti a un lloc completament diferent, a un aprenentatge completament diferent. Aquesta actitud empobrida d'arrapar-se de manera rígida a una intuïció o idea ens porta cap a un comportament també rígid. La voluntat de preguntar-se, de restar obert a ser sorprès, la voluntat de no saber, en el sentit de tenir la voluntat d'estar obert a saber o estar a punt de saber, ens obre la porta cap a intuïcions, cap a un espai on apareixen intuïcions de manera orgànica i natural. De fet, desafiem en gran mesura el nostre hàbit occidental d'obtenir, agafar, mantenir, sostenir i contestar, quan en realitat, quan ens obrim, en el moment en què ens obrim, a la curiositat, l'obertura i el preguntar-nos. No es tracta de la resposta, sinó de la pregunta. Mantenir-nos en aquest estat de d'obertura, de qüestionament, que està prenyat de vida. En anglès tenen una paraula molt bonica que és wonder, com a verb, to wonder, que és aquest preguntar-se, aquest restar oberts a ser sorpresos, i que inclou aquest aspecte de quelcom meravellós. I aquest és justament el verb que ella està utilitzant. Sí?
Molt bé. Continuem, continuem. Aviam, perdoneu, eh? Ah, aquí, que em saltava una cosa. Una de les pràctiques que ella ens dona, aquesta us l'explico després us deixo fragment, una de les pràctiques que ella ens dona justament per millorar la nostra capacitat de connectar amb aquest saber intuïtiu que no passa per tot el procés mental i emocional, és el de fer-se una pregunta. Per exemple, si jo estic fent una postura de ioga, em puc preguntar com seria si hi hagués més amabilitat. És a dir, aquest moment present, amb allò que estic fent, com seria si hi hagués més amabilitat? Igual com poso amabilitat, podria posar un altre concepte. Cadascú ha de treballar amb els que li semblin interessants per... i que el puguin ajudar a transformar-se o a millorar. Però el fet és afegir una resposta, afegir una pregunta, preguntant per com seria si hi hagués tal o tal qualitat en aquest moment present, no? Podria ser profunditat, amor, compassió, confiança, intimitat, obertura, claredat, acceptació, apreciació, tendresa, afecte... Moltes, eh? Molt bé. Ella diu, després que aboquem aquesta qualitat preguntant la pregunta, fent la pregunta, el que volem és esperar que aparegui una sensació en resposta. I això és molt interessant. Nosaltres fem la pregunta i segurament quan la formulem amb paraules que podem sentir dins de la nostra ment, però el que ella ens està dient és que el que hem de fer és parar-nos i esperar que sorgeixi una sensació. La sensació és la resposta. Sí? Molt interessant. De manera que la ment esdevé l'estudiant mentre que el cos esdevé el professor, el mestre. I aquest és un canvi molt important en la nostra percepció bàsica. Canvia totalment la manera com percebem el món, l'existència, la vida, com vivim. En l'estona que passa, en el temps que passa entre que preguntem, que fem la pregunta i que rebem la informació, estem en un estat d'obertura, de no saber. Aquest no saber és l'estat en el qual la creativitat i la intuïció sorgeixen. Si ja sabem o si ja tenim una idea mental de quina serà la resposta, no hi ha espai per una impressió intuïtiva, perquè sorgeixi una impressió intuïtiva. El que volem és aproximar-nos a cada instant amb interès i amb fascinació. I interès i fascinació vol dir no saber, aquest estar obert, aquest wonder, que dèiem en anglès, que és aquest qüestionar-se amb obertura, estan preparats per ser sorpresos. Molt bé. Tenir un interès... To have a directed interest. Per tenir un interès dirigit, hem de recollir la nostra percepció en un únic punt de fascinació. Aquesta capacitat nostra de concentrar-nos en un únic punt perquè sorgeixi alguna coneixement intuïtiu, n'hem parlat d'altres vegades i en ioga és també molt essencial, molt important. Unificar-nos incondicionalment no és fàcil, per tant, hem de practicar. La tècnica de preguntar-nos, de fer-nos una pregunta i esperar per una resposta, desplaça la nostra atenció cap a un estat d'obertura, of wonder, cap a un estat de wonder, obertura, obertura a la meravella, a la sorpresa, un estat de qüestionament, que és el lloc on la nostra creativitat i la nostra intuïció apareixen.
Això és molt important, eh? I ho repetirem moltes vegades, segur que apareixerà mil vegades més en altres llibres. Si ja sabem què passarà, avui no aprendrem res de nou, però no només, sinó que ens estem allunyant de l'objectiu de la pràctica espiritual, que és conèixer sense filtres. I aquest conèixer sense filtres demana aquest estat totalment oberts. Si la nostra curiositat és genuïna, hi ha una obertura i una ingenuïtat que permet un punt de contacte fresc amb nosaltres mateixos. Fixa-t'hi, molt interessant. Si la nostra curiositat és genuïna, hi ha una obertura i una ingenuïtat que permet un punt de contacte fresc amb nosaltres mateixos. Per tal de desenvolupar la curiositat i la fascinació com una manera d'estar en el món, hem de concentrar la nostra curiositat i hem de concentrar... Ens hem de concentrar, perdona, ens hem de concentrar en la curiositat en si mateixa i que no ens sedueixi l'hàbit de voler obtenir respostes. És a dir, lo important és la curiositat. La resposta és totalment secundària. Lo important és l'estat de curiositat. La resposta que obtindrem és totalment secundària. En l'aproximació espiritual a la vida, o l'aproximació espiritual, és poder, de fet, tenir una mirada fresca i nova de cada moment. Fins i tot quan obtenim una resposta, aquesta resposta és vàlida només per aquest moment present, perquè el proper moment és totalment nou. Per mi, el valor espiritual rau no en la resposta, sinó en aquest fantàstic sentiment de estar a punt, estar a punt. La intensitat aquí i ara de l'expectativa. L'instant abans de saber, quan encara estem en aquest estat d'obertura. La buidor o el no saber ens referim sovint, els textos es refereixen sovint a la buidor o al no saber com el misteri, el misteri. De fet, Einstein parlava també del misteri. Molt sovint no som capaços de veure el misteri perquè estem massa plens de desitjos per aconseguir resultats. Imagina't quin regal més meravellós podríem donar als nostres estimats si ens els poguéssim mirar amb un interès i una curiositat totalment genuïns. Però en lloc d'això, la nostra percepció dels estimats està no, normalment tenyida per tota una quantitat de coneixement que nosaltres tenim o d'informació que nosaltres tenim sobre aquesta gent, sobre ells. I llavors, per tant, esperem ja que es comportin i que siguin d'una manera determinada. Vivim en un món de projeccions. Tal com descrivia Plató, vivim en un món d'ombres projectades en la paret d'una cova. Prenem les ombres per allò real, però en canvi allò real inclou moltes textures amb intensitats diferents en cada moment. Si som capaços de veure els elements, les situacions i la gent a les nostres vides com quelcom de desconegut i misteriós, tot és possible. Mirar el món amb interès, obertura i curiositat pot sonar com una idea meravellosa, però per tal de fer-ho necessitem fortalesa. La fortalesa d'esperit que desenvolupa
la fortalesa d'esperit que desenvolupa la nostra concentració a través de la pràctica i la disciplina. La fortalesa d'esperit que ens permet mantenir el nostre cor suau mentre tolerem i acceptem la intensitat dels sentiments i les sensacions. Ja està. Ja està. Diu moltíssimes coses interessants, ella, en aquest llibre, Wendy Palmer. De fet, jo diria que tot el llibre, cada paraula és una joia, no només per totes aquestes informacions que ens dona a nivell intel·lectual, no? Les coses que diu, sinó també per totes les pràctiques que ens proposa, no? Jo us animo a que practiqueu aquesta que us he portat avui, de les moltes pràctiques que ella ens porta, aquesta que us he portat avui, que la podeu fer durant el dia o la podeu fer durant la vostra pràctica de ioga. Jo l'he començat a incorporar en algun moment en les classes de ioga, quan estem en una posició determinada, preguntant, i veig que hi ha, per exemple, si estic en un moment que estic percebent que hi ha molta gent que està en tensió, que és una cosa que passa molt en ioga, quan volem anar més enllà, volem fer moltes coses, estem generant una tensió, preguntar com seria si hi hagués més suavitat, com seria si hi hagués més amabilitat, no? I llavors, la màgia és que en el moment que et fas aquesta pregunta, si realment estàs en el sentir, sents com ja es produeix un canvi en el cos. Hi ha una reacció en el cos, sí? Hi ha un canvi. Aquest canvi a nivell de sensacions és el que ens diu que estem en contacte amb aquesta part nostra intuïtiva que ja sap, amb aquesta saviesa. Què em quedo del que us he portat avui? Amb què em quedo del que us he portat avui? Amb aquesta cosa que el que volem és esdevenir les sensacions, sí? Això és un manual per esdevenir cada vegada més sensibles, més sensitius, i que aquesta sensitivitat ens faci tenir més claredat. Doncs res, aquí us el deixo. El cos intuïtiu, la pràctica d'aikido com una pràctica per sentir amb claredat. Que no seria això, eh? No sé, jo ho he buscat, potser alguns de vosaltres ho trobeu. Així com tenim clarivident, que és qui veu amb claredat, no? Podríem tenir clarioient, qui sent amb claredat, podríem tenir clarisentent, qui sent amb claredat. No sé, m'acabo d'inventar una paraula en català. Si a algú de vosaltres se li acudeix una millor formulació, doncs feu-m'ho saber, vale? I si no, doncs aquí us el deixo. Crec que és un llibre que no està traduït, ni al castellà ni al català, però no ho sé del cert. En tot cas, pels que llegiu anglès, a lectura recomanada des del principi fins al final. I res, ens veiem en el proper Llibres que inspiren. Adeu!